Bon dia, Marc. Bon dia. Com estem? Bé, un plaer. Igualment. Moltes gràcies per ser amb nosaltres. Els presento Marc Rodrigo. Marc Rodrigo és el gerent d'Immo Group. I Immo Group és l'empresa que administra una finca. Som a la plaça de les Patates i aquesta finca s'ha convertit en una promoció de pisos i volem parlar una mica d'habitatge i de Figueres. Primera pregunta de context. Marc, és veritat una mica aquesta llegenda que la gent no té ganes de viure a Figueres? Mira, per exemple, aquesta promoció es va començar a comercialitzar la setmana passada i en una setmana s'han venut 10 pisos. O sigui, la gent té ganes de comprar i compren aquí a Figueres. Voldria dir això que potser el que manca és oferta. Correcte. O sigui, ara amb aquesta em sembla que hi ha dos més promocions d'obra nova i em sembla que totes també pràcticament estan totes ja venudes i comercialitzades. O sigui, hi ha molt poca obra nova. Estem parlant de promocions de pisos de lloguer, de compra. De compra, correcte. Molt bé. Després una altra història és els pisos de lloguer, que aquest és un altre tema del qual se'n pot parlar molt i molt. Sí, que donaria molt. Sí, Sí, sobretot a la ciutat de Figueres. Escolta'm, ens agradaria visitar una mica aquest immoble i que ens ensenyis, doncs, com a exemple, això que a dia d'avui està a la venda a la ciutat de Figueres. Estem en un lloc molt cèntric, això és un tema important. A nivell d'espai, parlem de pisos grans, de pisos petits, de què estem parlant? Són pisos d'una habitació i llavors hi ha els dúplets, que són pisos ja més grans, de 3 habitacions, i estàs en el centre, estàs aquí al costat de l'Ajuntament, al costat del Museu Dalí, o sigui, ho tens tot aquí, cèntric. Molt bé. Gràcies. Estem entrant, per tant, tanco la porta, Sí. Marc? Que fa un dia molt empordanès. Sí, molt entremuntanat, és veritat. Sí, correcte. Molt bé, aquesta és la porteria. Sí, això és el hall. Aquest era un edifici antic, històric, que es van fer obres per rehabilitar-lo però es van aturar, que hi ha hagut una nova propietat que s'ha encarregat d'acabar les obres i de fer aquesta promoció i posar-la a la venda. És així? Era un edifici nou, es va començar a construir nou i en l'època de la crisi va quedar aturat, com molts han quedat aturats. I ara s'ha acabat de realitzar totes les obres que quedaven pendents. Però va quedar aturat potser amb un 70% o 60% de les obres fetes. Ja. I quina categoria de pisos podem estar parlant aquí? És a dir, són pisos de quin estàndard? No, estan molt ben acabats, tenen uns acabats d'altes qualitats. Ja ho veureu, ara quan entrem al pis pilot veureu que els acabats són molt correctes i a un preu competitiu. Molt bé. Perfecte. Escolta, et deixo passar. Gràcies. Sisplau. Molt bé. Aquest és un pis d'una habitació, és així? Sí, correcte. Molt bé. És el pis pilot. Aquest pis dona exactament a on? Dona a la plaça? A la plaça, correcte. Molt bé. Molt bé. Aquests pisos entenc que són per un volum de 2-3 persones per nucli familiar? Correcte, per una parelleta, un matrimoni gran. Molt bé. Molt bé. Aquest és un tema important, a mi em fa la sensació, quan es parla de la possibilitat de comprar i de comprar un habitatge. Primer, no tots els habitatges són promoció nova, com aquest. Això tranquil·litza, en el sentit que poques sorpreses et pots trobar després, perquè de vegades les sorpreses negatives hi són. Segon, el volum del pis suposo que també ajuda, perquè a dia d'avui els nuclis familiars són més petits que abans. Allà on abans, amb 30 anys, doncs potser un nucli familiar eren una parella amb 2 fills, ara potser són una parella i prou, no? Suposo que aquestes coses es tenen en compte, no? Clar, s'ha de tenir en compte perquè, per exemple, el que pagaries de quota de comunitat, tens una quota més ajustada. Per exemple, la calefacció és un pis petitet que s'escalfa de seguida, el manteniment, etc. O sigui, és un pis pràctic i al centre de Figueres són pisos que tenen bastanta, els hi entra molta llum
Ara que vinguin aquí a la plaça, com que el fet de que no tinguis els edificis enganxats, per dir alguna cosa, te dona una sensació de llum i Clar, clar. Escolta'm, hi ha places d'aparcament? Perquè, clar, això també puntua, És a dir, estar al centre de la ciutat vol dir dificultats d'aparcament. Hi ha algunes places disponibles en el propi solar? Hi ha 6 places d'aparcament en el soterrani amb traster. Molt bé. Sí. És la dificultat que té, però bueno, estàs en el centre, no pots tenir-ho tot, no? No. Tot és inviable. Estàs al centre, doncs si no tens plaça d'aparcament hauràs de buscar una solució, però bueno, jo entenc que si tu treballes aquí a Figueres et pots desplaçar perfectament a peu on te vulguis, que ho tens tot molt pròxim. El cotxe seria com una cosa secundària quan tens que sortir o tens que marxar. I seria o llogar una plaça d'aparcament o buscar una plaça d'aparcament de propietat en un altre edifici. Sí. La veritat és que trobar pis de compra a dia d'avui és tot un repte. El preu, l'equilibri qualitat-preu, suposo que això també puntua. Per exemple, un pis d'aquestes característiques, què val? Aquest estan a 130. 130.000 euros. Sí. Tenen el clima, molt bé. Això és el termostat. Sí. Els interruptors no són la gamma bàsica, són una gamma superior. Les habitacions es veuen els tancaments com estan, el parquet. Home, francament, l'habitació aquesta amb vistes aquí a la plaça de les Patates és xula, Sí. I també tens la cuina tota equipada. Sí. La cuina ve amb el microones, ve amb el forn, ve tot equipat. Molt bé. És una cuina que és contigua a la sala d'estar menjador, sí, però no està integrada, és a dir, està bé perquè no menja metres del que és la sala d'estar menjador, però tampoc és una cuina separada. Correcte. No? Molt bé. Posem que algú té més família que això i que un pis d'una sola habitació li va just. Sí. Hi ha pisos més grans, no he entès? Sí, podem anar a veure els dúplex. Sí, podem? Sí. Ens faria il·lusió perquè així tothom s'acaba de fer una idea una mica. El dúplex, quantes habitacions té? Dues? N'hi ha de 2 i n'hi ha de 3. Amb terrassa i sense terrassa. Molt bé. El que vulguis escollir. Si t'agrada una terrassa amb vistes a la plaça de les Patates, en tens amb terrassa. Si no vols amb terrassa i vols tenir més espai al pis... Doncs... Podem veure aquest que té terrassa amb vista a la plaça de les Patates? Perquè això sempre fa més il·lusió, no? Sí. Aquí... Molt bé, doncs, escolta'm, deixa'm acabar de mirar una mica aquesta sala... Si vols aprofitar, encara n'hi ha, Queden els últims a la venda, o sigui, si vols aprofitar per comprar-ne algun... Sí, però no en queden gaires, no m'han dit? No, en queden, em sembla que aproximadament en deuen quedar 4 en total. D'acord. Doncs ara el que farem serà anar a visitar un pis dúplex, no? Sí, som-hi, anem cap a dalt. Som-hi. Mira, si vols passar, aquest és un dúplex, aquest no té terrassa, però bueno, pots donar un cop d'ull. Molt bé. Aquí, per tant, ja estem parlant... Aquest que té 2 o 3 habitacions? 3 habitacions. 3 habitacions, molt bé. I aquest dona al carrer... El Corriol aquest de les... El Corriol, sí. Sí, el del restaurant xinès. Correcte. Molt bé. Home, la cuina fa el seu pes, I llavors té un pis superior que deu tenir... Correcte. Una habitació, és això? Sí, i un vestidor. I un vestidor. Amb el bany. Sostres alts. Bueno, i la llum que t'entra, sembla que perquè donguin al carrer del Corriol que has de tenir menys llum, però ja veus la claror que entra. Sí. Aquí tens el vestidor. Aquí tenim un vestidor. Sí, això és el que... Ok. Això és el que en diuen una suite, no? Sí. Perquè tens l'habitació amb un lavabo i un vestidor i tot separat per entendre'ns, no? Sí.
Clar, també entra la llum als sostres, per les no? claraboies, sí. Clar. No, a nivell d'acabats es veu molt... Es veu molt ben fet. I a sobre tens unes vistes i unes postals... Sí, aquesta imatge és una mica impagable. Que t'aixequis de bon matí. Sí, surts de l'habitació i veus l'església de Sant Pere. Sí. La imatge figuerenca. Molt bé. Doncs aquest és un dúplex. Correcte. Ara podem veure l'altre. L'altre amb terrassa. L'altre, que és el que té una habitació menys, és això? L'altre té, em sembla, 2 habitacions. Correcte, una habitació. Molt bé. Molt bé. Aquí està l'entrada, també té la seva escala interior. Correcte. Aquí té una habitació. Aquí tenim una primera habitació, sí senyor, que dona en el corriol. La cuina amb el saló, el balcó. Oi que sí? Sí. El balcó, el carrer de la Jonquera allà, la plaça de les Patates aquí, el corriol el tenim aquí a baix a l'esquerra. Sí. Dic que són pisos, fins i tot, jo hi veig persones grans, saps? Sí. Persones grans que ja han acabat de treballar i que fan un canvi de vida i que busquen un lloc jubilada, que volen un lloc cèntric i còmode. Sí, estan molt ben pensats aquests pisos. I el millor està dalt, la terrassa, les vistes són impagables. Sí. Escolta, ens agrada molt visitar aquests pisos que ens has ensenyat. Acabem a dalt, si et sembla. Sí, anem a dalt. I des d'allà fem una mica el missatge final, perquè la idea és dir, home, a Figueres sí que hi ha pisos nous en venda, s'han de saber buscar, i suposo que després s'ha de saber tenir la velocitat adequada perquè no et passi per davant un altre, no? Perquè tenint en compte que no hi ha moltes promocions, suposo que el que arriba primer i el que diu primer per mi, aquest és el que se'l queda. Correcte. I llavors que hi ha l'equilibri aquest que dius, bueno, me'n vaig a viure a un poble, però bueno, anar-te'n a viure a un poble, calcula el que val avui en dia fer-te una casa a un poble comprant un terreny. Sí. La terrassa és autènticament espectacular perquè, esclar, veus la plaça de les Patates, el carrer de la Jonquera, sobretot el que veus és aquesta vista de la cúpula del museu, l'edifici Juba, l'església de Sant Pere, no? Sí, tens unes vistes, que tens una visió de Figueres que a peu de carrer no la veus, lògicament, i clar, i poder tenir aquestes vistes és important, és molt maco. A mi hi ha una cosa que m'agrada molt, que és que es veu la roba estesa, que es veuen les màquines d'aire condicionat, tot el que no veus moltes vegades des del carrer, ho veus des d'un pis alt, però aquest és una mica el seu encís, perquè és la ciutat que viu, la ciutat on es viu. És un privilegi. Sí. No, la terrassa és espectacular. Marc Rodrigo, moltíssimes gràcies per haver-nos ensenyat aquesta promoció que ens serveix per il·lustrar que, si es vol, a Figueres sí que hi ha promoció d'obra nova per comprar i, per tant, per viure a Figueres, tot i que, escoltant el que tu ens dius, no n'hi ha molta. Però el fet que la majoria de pisos d'aquest immoble s'han venut en una setmana és un bon senyal. Vol dir que les ganes de comprar a Figueres hi són. Entenem que sí, l'equilibri qualitat-preu està garantit. Exacte. Gràcies a vosaltres i sí, a les proves que hem tingut amb l'experiència de la comercialització d'aquest edifici, en una setmana s'han venut, per tant, si la gent realment vol marxar de Figueres i no vol viure a Figueres, no crec que s'hagués venut en una setmana. I ha tingut molt bon resultat i el que està clar és això, que falta molta obra nova a Figueres. Doncs Marc Rodrigo, gerent d'Immogrup, moltíssimes gràcies per aquesta visita i que tingueu
molta sort en la comercialització i en la venda d'aquests pisos, alguns dels quals ens acabes d'ensenyar. Així us ho desitgem. Gràcies a vosaltres.